S'acaben les tasques per substituir part de la canonada principal que transporta l'aigua de l'Ebre cap al Camp de Tarragona. Es va trencar a principis d'any i va afectar més d'una seixantena de municipis que es van quedar sense subministrament durant gairebé dos dies. És només la primera fase d'un projecte que s'allargarà fins al 2022 i que ara se centrarà en instal·lar fibra òptica per detectar més fàcilment possibles danys a la infraestructura. És un dels titulars destacats d'una jornada en què ens hem de continuar fixant en les xifres de la pandèmia. Una pandèmia que deixa 9 víctimes mortals més al Camp de Tarragona i la xifra de morts s'eleva fins a les 631. També preocupa la situació a les UCIs. Gairebé la meitat dels ingressats als hospitals estan a les unitats de cures intensives. No seguir les indicacions dels socorristes quan onegi la bandera vermella serà multat a Altafulla. L'Ajuntament ha modificat l'ordenança de civisme que contempla multes d'entre 300 i 900 euros per a aquells que incompleixin la normativa. L'Ajuntament de Tarragona estudia portar ramats de cabres a la zona del Pont del Diable per mantenir el sotabosc net i evitar incendis forestals. De moment s'han iniciat els treballs de neteja amb un grup d'una vintena de persones que hi treballaran fins al juny. I en esports, el Nàstic signa la millor ratxa de resultats des del mes de la temporada 2016-2017. Els de Toni Saligrat encadenen 5 jornades sense perdre, amb 3 victòries i 2 empats. Registres inèdits des de l'època de Juan Merino a la banqueta. Són els titulars d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. A començaments d'any es va trencar part de la canonada principal del Consorci d'Aigües de Tarragona. La fuita d'aigua va tenir greus conseqüències a l'ampolla i durant 40 hores més d'una seixantena de municipis del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre es van veure afectats. Avui mateix s'han acabat les obres de substitució de 5 trams d'aquesta canonada per tal d'evitar accidents com el del passat gener. La feina, però, no acaba aquí. De fet, durarà 2 anys més. El proper pas, instal·lar fibra òptica per detectar els problemes més fàcilment. La matinada del 3 de gener, els veïns de l'Ampolla es despertaven amb una baixada sobtada d'aigua pel trencament de la canonada principal del Consorci d'Aigües de Tarragona. Un fet que va afectar 63 municipis i 26 indústries de la demarcació, que durant 40 hores es van abastir a través de recursos propis. Al mes de març, el CAT va encarregar un informe per esclarir la situació d'aquesta canonada de 75 quilòmetres, amb un extrem a l'Ebre i un altre a Tarragona. La situació de pandèmia va aturar la investigació, que finalment es va poder dur a terme durant el mes de juny i de la qual se'n van rebre els primers informes al setembre. L'estudi de l'estat de la canonada suggeria una intervenció d'urgència en 5 dels 12.500 tubs que formen aquesta via aquàtica. Es van detectar 33 trams amb alguna patologia, el qual suposa un 0,3% del total. Aquest mateix dimarts han finalitzat les tasques de substitució d'aquests 5 tubs notablement malmesos, ubicats a l'Ampolla, l'Ametlla de Mar, Mont-roig del Camp i Cambrils. Avui estem fent el tub número 4 i número 5, concretament, i amb això donarem per acabat aquesta actuació, diguem, per reduir els riscos que poguessin haver afectat el subministrament i més que res haguessin pogut provocar un ensurt com els que tinguessin, com el que vam tenir el gener. A causa de la manca d'estoc i la necessitat urgent de reparar els trams, els tubs de 7 metres de llargada, originalment de formigó, s'han substituït per uns de les mateixes dimensions d'acer, com aquest. La revisió exhaustiva del tram principal de la xarxa de distribució del CAT és la primera fase d'un projecte que, previsiblement, s'allargarà fins al 2022. La segona fase consistirà en la instal·lació de fibra òptica per a detectar més fàcilment possibles danys en la infraestructura. De manera que qualsevol rotura, no només l'evolució d'aquests 27 restants que queden ara, sinó els que queden, els 12.467 tubos que queden, que és la diferència lògicament dels que hi ha, doncs puguem tenir una monitorització en continu de com se va evolucionant estructuralment i doncs, a poc a poc doncs, anar programant, doncs, en la mesura que tinguem dades, doncs, la seva reparació, la seva substitució. Durant els dies que s'han dut a terme aquestes accions de substitució, els consorciats no han sofert talls en el subministrament d'aigua. Cada actuació s'havia programat prèviament i, per tant, des del CAT s'ha deixat la xarxa preparada per abastir totes les necessitats durant el temps que ha requerit cada intervenció.
L'accident d'Iqoxe i la pandèmia de la Covid-19 han marcat l'any 2020 per a una indústria química de Tarragona. Així s'ha posat de manifest en la jornada anual d'una associació empresarial química on s'ha destacat la flexibilitat i la resiliència del sector davant les adversitats. De cara al 2021, la gran esperança és la implantació de les xarxes elèctriques tancades, cada vegada té costos i poder ser més competitius. El 2020 encara com un dels anys més complicats per a la indústria química de Tarragona. L'accident d'Iqoxe del passat mes de gener i l'adaptació tant a nivell industrial com laboral que han hagut de fer les empreses del sector arran de la crisi de la Covid-19 han estat els grans reptes que ha afrontat l'Associació Empresarial Química de Tarragona, que aquest dimarts ha fet balanç a la seva jornada anual. En aquesta s'ha destacat per una banda l'esforç de comunicació i d'accions per a recuperar la confiança en l'entorn arran de l'accident del passat mes de gener i per una altra la flexibilitat que ha mostrat el sector per adaptar la seva producció a les necessitats creades per la pandèmia. En aquest sentit, creuen que la química serà clau en la seva superació. Els propers mesos i potser anys encara haurem de lluitar de forma molt intensa contra aquesta pandèmia i la indústria química aportarà solucions a nivell farmacològic o bioquímic que seran claus per superar-la. De cara al futur, el 2021 ha d'esdevenir l'any en què finalment es reguli i pugui entrar en funcionament el sistema de xarxes elèctriques tancades a les diferents indústries, un fet que en permetrà millorar la competitivitat respecte a altres polígons europeus i que des del Ministeri d'Indústria confirmen es troba en el bon camí per a la seva aprovació. Se va a hacer una consulta pública en el ámbito de las redes cerradas que tan importante es para la competitividad del sector y concretamente del polígono petroquímico de Tarragona. Por tanto, poco a poco vamos poniendo esas piezas reclamadas durante muchos años por el sector y que en estos dos años hemos ido elaborando. Un sector energètic que des de l'AIQT asseguren que serà clau en un futur proper amb l'aposta per energies renovables i en especial per les derivades de l'hidrogen, on es vol ser pioner, de la mà de la Universitat Rovira i Virgili. Més qüestions. El PDeCAT ha defensat avui el seu vot favorable als pressupostos generals de l'Estat gràcies al seguit d'esmenes que han aconseguit introduir els comptes per al 2021. Entre aquests destaquen una partida de 500.000 euros pel projecte de l'ambaixador ferroviari de Vallissens i una altra de 100.000 euros per la reforma del tram del camí de ronda de Salou entre el carrer Colom i el Cap Salou. El diputat demòcrata de la demarcació, Ferran Bel, ha defensat que calia treballar per tirar endavant uns pressupostos millors per al territori, diu, que els anteriors del Partit Popular. Si en algun moment tenia sentit poder negociar un pressupost amb el govern espanyol, segur que era aquest. No només per la situació de crisi sanitària, econòmica i social. Si nosaltres també portàvem el bloqueig a aquest pressupost, el que calia pensar és que es tenia que haver tornat a fer unes eleccions amb un resultat relativament semblant i haguéssim situat el país i el conjunt de l'Estat en una situació d'impàs. La pandèmia del coronavirus ha deixat 9 víctimes més al Camp de Tarragona les darreres 24 hores i continua preocupant la situació a les UCIs. Amb les últimes 9 víctimes ja són 631 les persones que han perdut la vida durant la pandèmia que va començar el mes de març. S'han diagnosticat més de 19.500 casos amb proves PCR i test d'antígens. Baixa el nombre d'ingressats, ara mateix n'hi ha 110, però gairebé la meitat, 47, es troben a les unitats de cures intensives. El risc de rebrot d'un dia més a la baixa ara se situa als 136 punts. Quan baixa més de 100 es considera risc moderat. Ara estem, per tant, en risc alt. El govern de la Generalitat avisa que les dades d'avui no són bones perquè l'índex de contagi ha augmentat molt en les últimes 24 hores i es torna a situar per sota de 0,8. Recordem que per sobre de l'1 vol dir que cada persona contagia a més d'una altra i la pandèmia es torna a descontrolar. Per aquest motiu, l'executiu català demana prudència davant del pont de la Puríssima. Avisa que si la situació segueix empitjorant, no s'arribarà amb garanties al Nadal i no es podrà passar de fase. Hem d'evitar al màxim la nostra activitat social. I si això vol dir doncs, que aquest pont no serà com qualsevol pont de la Puríssima d'anys anteriors, no serà igual. Perquè estem en risc de que aquestes dades se'ns disparin i, per tant, de no poder preservar el Nadal. Jo crec que és molt important i que tots volem preservar el Nadal. I tots volem que el proper dia 7 de desembre
puguem passar d'aquest tram de reobertura. La situació de pandèmia també està afectant a la detecció d'altres malalties, detecció precoç d'altres malalties com el càncer i també la sida. Avui se celebra el Dia Mundial contra aquesta malaltia i aquestes que veuran ara són les dades que ha fet públiques l'Agència de Salut Pública de Catalunya referents al Camp de Tarragona. Són del 2019. Han disminuït els casos detectats, 27. És una quarta part dels de l'any 2018. No arriba a 4 casos i mig per cada 100.000 habitants. La majoria d'infeccions registrades són en homes d'entre 30 i 49 anys i el motiu principal de contagi continua sent sexual. Pel que fa al diagnòstic tardà, se situa sobre un 36%. Això vol dir que gairebé un 4 de cada 10 casos s'arriba tard a diagnosticar aquesta malaltia. Això implica retard en el tractament i, en conseqüència, la possibilitat que aquestes persones, sense saber-ho, en puguin contagiar a altres. Millorar aquest percentatge és un dels reptes de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. A través d'una anàlisi de sang senzill com aquest es pot detectar persones infectades pel VIH. És una prova ràpida de la malaltia que es pot fer qui vulgui de manera gratuïta durant tot l'any en diverses entitats com el cas de Creu Roja. En 20 minuts s'obtenen els resultats. Tothom que hagi tingut una conducta de risc està exposat a contraure el VIH. Per això és superimportant fer-se la prova. Contra abans facis la prova, abans coneixeràs el teu estat serològic i abans podràs començar-te a medicar en cas que fossis un positiu. Aquest 2019 l'entitat ha fet una cinquantena de proves diagnòstiques a Tarragona i una d'elles va sortir reactiva. En aquests casos fan un assessorament psicològic i deriven a la persona a l'hospital per fer-se una prova de sang específica. Creu Roja promociona aquest test i reparteix informació sobre la malaltia. L'objectiu és disminuir la propagació de la infecció i aconseguir un diagnòstic precoç. De fet, des de Salut reivindiquen la importància del treball preventiu. Hem d'articular noves estratègies per arribar i sensibilitzar dels riscos als col·lectius de més exposats o més vulnerables. Hem de disminuir aquests percentatges de diagnòstic tardà, sensibilitzar a les persones de risc per fer-se la prova, promoure la detecció precoç i incentivar aquesta realització de proves. Un repte que alerten que aquest any han estat afectats per la pandèmia. Com que amb el tractament, a vegades, la persona que està en tractament de VIH ha d'anar cada mes a la farmàcia hospitalària a buscar els seus medicaments, el que a vegades hem fet és allargar una mica i donar medicació per 2 mesos o allargar una miqueta i no tenir que anar cada mes i exposar-se a l'hospital, no? Però sí que fins l'any que ve no tenim com dades més concretes d'aquest impacte de la Covid. Des del grup de treball de salut sexual i VIH-Sida de Tarragona, on hi formen part totes les entitats i agents socials especialitzats, treballen durant tot l'any per visibilitzar, prevenir i sensibilitzar sobre el virus. Durant el 2019 s'han realitzat més de 400 tallers en salut sexual i sida, 900 consultes i més de 2.400 proves del VIH. El Comitè d'Empresa del Pius Hospital de Valls demana explicacions al consistori sobre el procés de canvi de titularitat de la gestió de la residència al camp. Denuncia que l'anunci del traspàs a la Fundació Vilaniu s'ha fet sense consultar i reclama més temps per implantar-lo per poder negociar les condicions. El consistori pretén executar aquest traspàs amb el canvi d'any. S'ha debatut en un ple en què la polèmica ha vingut generada per la campanya de comerç de Nadal. L'1 de gener de 2021, la gestió de la residència al camp, ara en mans de la mateixa empresa que gestiona el Pius Hospital, passarà a mans de la Fundació Vilaniu. D'aquesta forma, l'Ajuntament de Valls separarà els serveis sanitaris i els socials que fins ara es gestionaven des del Pius per poder traspassar l'hospital a la Generalitat. El comitè d'empresa del Pius, però, té dubtes d'aquest moviment i ho ha traslladat al plenari de l'Ajuntament. Preocupa la situació laboral en què quedarà el prop d'un centenar de treballadors afectats per la mesura i la viabilitat econòmica del projecte si aquest no passa a la Generalitat com el Pius. El representant del comitè ha demanat temps per poder negociar les condicions. Creiem que es necessita més temps. Si més no, pel tarannà que té la gerència en les reunions, que s'estan fent reunions setmanals on es demana informació concreta i aquesta informació es demora i es dona parcialment al representant dels treballadors. Llavors, esclar, això dificulta molt aquesta mesa de negociació per fer la subrogació.
Una petició feta als precs i preguntes a l'últim plenari que no ha tingut resposta des del govern i que ha arribat reforçada per la petició de la CUP d'un informe jurídic que validi la decisió presa en junta de govern sense passar pel sedàs del plenari. Tot plegat en un ple en què des de la regidoria d'Acció Cívica, avançant-se a la crítica dels partits de l'oposició, s'ha demanat disculpes pel contingut excessivament estereotipat de l'última campanya de Comerç de Valls. Des de PSC i CUP s'ha agraït la franquesa de la regidora, posant en entredit la campanya impulsada pel seu soci de govern des de la regidoria de Comerç. I és també, i sobretot, la nostra responsabilitat tenir una especial cura en no perpetrar models estereotips que reforcen el que fa tants anys que s'està intentant revertir. És per això que, a títol personal, i segur que molts dels meus companys i companyes ho comparteixen, vull demanar disculpes avui al ple per la campanya presentada fa uns dies i que lamentablement no compleix aquests criteris. Agrair a la senyora Laia Castells aquest reconeixement una mica públic de que en la qüestió del comerç doncs es va fer una propaganda no gens encertada dintre de tot el que estem passant i tot el que estem parlant avui per avui. El plenari també ha aprovat una addenda al conveni de les decenals que permetrà posposar les subvencions a entitats en un altre exercici al previst inicialment per adequar-les al moment en què es celebrin les festes ajornades. També hi ha hagut sessió plenària a Altafulla, on s'ha aprovat per unanimitat modificar l'ordenança de civisme. Així, per exemple, no fer cas dels socorristes quan onegi la bandera vermella a la platja serà sancionat. La normativa contempla sancions pels qui se saltin la llei d'entre 300 i 900 euros. Per tal de preservar l'espai públic com a lloc de convivència i civisme, Altafulla modifica l'ordenança, introduint l'enduriment de les sancions en algunes conductes incíviques i nous supòsits de fet que no estaven regulats. En aquest sentit, fins ara no se sancionava fer cas omís a les indicacions dels socorristes, especialment en cas de bandera vermella. Ara estarà prohibit i serà sancionat com a molt greu. També s'ha afegit la prohibició de l'extracció de recursos naturals sense autorització administrativa, com el cas d'agafar molsa del bosc, recurrent per les festes de Nadal. Aquest equip de govern, quan va entrar a l'Ajuntament, doncs, va trobar que diversos departaments, doncs, sobretot el de Seguretat i Policia Local, doncs, tenia algunes propostes per introduir l'ordenança de civisme. Bàsicament s'incorporen nous supòsits de fets que no estaven regulats fins ara, per exemple, doncs, els horaris de pesca a la platja. Els diferents tipus de sancions lleus, greus i molt greus es quantifiquen amb imports fixes de 300, 600 i fins a 900 euros. A més, s'incrementaran les sancions en cas que hi hagi reiteracions. La proposta es va aprovar per unanimitat, tot i que l'oposició creu que en algunes conductes les sancions s'haurien d'haver endurit. Creiem que hi ha altres que no estan suficientment endurides, que són lleus, però com que l'ordenança és una cosa viva, jo crec que en base el que pugui haver-hi podrem anar modificant. Amb el suport de tots els grups municipals es va aprovar el nomenament de Joan Carnicer, membre fundacional dels castellers del municipi, com a fill adoptiu d'Altafulla. D'altra banda, també va prosperar la moció en defensa del Servei Públic de Correus per reforçar la plantilla de l'oficina del municipi i garantir una atenció eficaç als veïns i veïnes. Han començat els treballs de gestió forestal de l'Anella Verda a Tarragona, a la zona del Pont del Diable. A través d'un pla d'ocupació impulsat per l'Ajuntament, 18 persones realitzaran aquestes tasques fins al juny. Atenció, però, perquè per mantenir el sotabosc net, l'Ajuntament també vol portar ramats de cabres a l'indret. Tot plegat es fa per evitar incendis forestals o poder actuar d'una manera més ràpida en cas que es produeixin. En aquesta zona hi ha matolls de fins a un metre d'alçada que han ocupat tot el sotabosc. Això és un polvorí davant un incendi forestal. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Tarragona ja està realitzant diverses tasques de prevenció d'incendis a l'Anella Verda. Ara s'està treballant a la zona del Pont del Diable. Les persones que realitzen els treballs fins fa poc estaven a l'atur i gràcies al nou pla d'ocupació que ha impulsat el consistori, ara podran treballar fins al juny. En total s'han contractat 18 persones per fer aquests treballs. Hem donat l'oportunitat a gent que estava a l'atur de fer tenir la possibilitat de tenir una feina que d'alguna manera els hi dona una oportunitat de refer la seva trajectòria vital. La gestió d'aquest espai verd era una assignatura pendent de la ciutat. Ara s'hi ha posat fil a l'agulla i en els pròxims anys s'aniran desenvolupant polítiques en aquest aspecte coordinades amb els bombers de la Generalitat, que a través dels seus informes diuen en quines zones és més important actuar. A banda de fer prevenció davant un incendi, també es millora no s'obren nous camins perquè en cas d'un foc es pugui actuar de manera més ràpida.
Un incendi important a l'Anella Verda pot ser catastròfic a causa de la seva proximitat amb el polígon químic, urbanitzacions o barris de la ciutat. Perquè aquests treballs es mantinguin, el consistori està estudiant portar ramats de cabres perquè mantinguin el sotabosc net i evitar que d'aquí uns anys els matolls s'hagin tornat a apoderar de l'espai. L'aposta que farà Tarragona és per implantar ramats antiincendis, per entendre'ns, ramats que facin aquest manteniment del sotabosc sense necessitat de fer de tantes inversions amb equips humans, en aquest sentit que és molt més costós econòmicament. De manera que podem dirigir aquests esforços allà on fa falta i al pasturatge que faci la resta. Estem treballant per parlar amb pastors del Camp de Tarragona que vulguin venir i veure quines facilitats podem posar com a Ajuntament. En aquest àmbit, l'Ajuntament també ha tret a licitació un contracte 5 anys per mantenir nets als voltants de les urbanitzacions. Moment ja per fer una pausa. Tornant, els explicarem quan va ser l'última vegada que el Nàstic va aconseguir registres idèntics als d'ara amb Toni Saligrat. Una ratxa de 5 partits amb 3 victòries i 2 empats. Els grans són líders de la segona B i travessen el millor moment de forma de les últimes temporades. Això sí, diversos jugadors són dubte per lesió de cara al desplaçament de diumenge al camp del Lleida Esportiu. A la segona part també escalfarem motors pel Festival de Titelles Guant de Valls que comença dijous, però que ja ha fet les primeres passes amb els escolars. Tot i que es va haver de posposar per la pandèmia, ara tira endavant amb tots els espectacles que tenia programats. Ara mateix tornem. Matito, Matito, vine cap aquí, no m'ho facis tornar a dir i treballa un... El Nàstic signa la millor ratxa de resultats dels últims 3 anys i mig. Des de llavors, a les ordres de Juan Merino i a la segona divisió, els grana no havien enllaçat 3 victòries i 2 empats en 5 jornades. Motius per creure en un projecte cada vegada més solvent. L'última vegada que el Nàstic va esgarrapar 11 punts en 5 jornades va ser al mes de març del 2017, a la categoria de plata. I cada cop és més habitual que la foto final sigui alegre, satisfactòria i fins i tot eufòrica. Encara costa creure que el Nàstic hagi superat la dilatada depressió futbolística dels últims temps, però la solidesa defensiva i la pólvora en atac és la combinació perfecta per qualsevol aspirant a l'ascens. 9 gols als 2 últims partits i tan sols 3 en contra als darrers 4 caps de setmana. Saligrat s'ha guanyat el crèdit. Ara bé, alerta que l'època de flors i viola serà passatgera i que caldrà remar de nou contracorrent, com gairebé sempre. Si un dia està mal o un comet una errada, ja hi ha dubtes sobre aquest, dubtes sobre els tècnics, dubtes sobre tot, i a veure si veure l'equip com està i tindre resultats que tenim, a més, acompanyat de resultats, doncs fa que la gent tingui confiança en altres. Això seria fantàstic, ¿vale? I que quan arribin maldonades, perquè arribaran, tinguem aquest plus de confiança, no? De que creguin amb el seu equip i tinguin aquest sentit de pertenença, però no al Nàstic, els que estem aquí treballant. El Nàstic tornarà demà dimecres als entrenaments amb la recuperació del sancionat Carlos Albarrán de cara al derbi català de diumenge a la tarda. Jesús Rueda, Marc Trillas, Gerard Oliva i Pol Prats són dubte per lesió. El Club Bàsquet Valls ha començat tan bé el curs com va acabar l'anterior a la Lliga EVA. Els d'Oriol Pozo no coneixen la derrota des de fa pràcticament un any i sumen 3 victòries durant l'inici de la nova campanya, tot i no tenir sort amb les lesions. El líder CB Valls s'ha abonat a les victòries des de l'11 de gener, quan va caure contra el Jack Sants. Des d'aleshores, encadena la Lliga EVA 10 resultats positius repartits en 2 etapes arran de l'aturada per la Covid. Els de l'Alt Camp són líders del subgrup, amb 2 triomfs al Joan Avallar i un més a domicili. Per situar l'últim tram de dubte de l'equip, cal remuntar-se a finals de l'any passat i a principis de l'actual, quan va perdre 2 partits consecutius. Els pocs canvis de l'estiu s'han adaptat de pressa i la lesió de Dada Mononbuka no passa factura pel que fa als resultats. Compares l'equip de l'any passat en aquestes altures, jo crec que estem potser un passet més endavant, perquè moltes peces som la mateixa i ens coneixem, i les peces que ens s'han introduït han donat un plus i s'han... S'han contagiat del que ja teníem. Jo crec que s'han incorporat molt bé a l'equip i que estan molt còmodes. L'aturada competitiva d'aquest cap de setmana oferirà marge de recuperació per al també lesionat Roger Riu, que pateix un esguinç, mentre que Onbuka no té data definida per reincorporar-se al grup. Marc Navarro, mentrestant, arrossega petites molèsties en el començament d'una EVA, en què tan sols els ballencs i l'Artés continuen invictes. Estem anant dia a dia i entreno perquè no pots mirar molt enllà i no pots programar
col·laborar massa. És un any bastant raro, tant a nivell físic de preparació física com a nivell de programar entrenaments i programar, perquè ara prepararem el partit d'aquí 2 setmanes contra el Picat i potser el dia abans et diuen que un ha donat positiu i no es juga. Llavors jo crec que hem de gaudir de cada entrenament, que tenim molta sort de poder entrenar i som uns afortunats. El següent compromís del CB Valls es disputarà a la pista de l'Alpicat el 13 de desembre. La mitja marató Ciutat de Tarragona i la cursa de 10 km seran virtuals i gratuïtes. Demà dimecres s'obren les inscripcions per l'edició número 29 d'aquesta cursa, que podrà desenvolupar-se individualment tant el 19 com el 20 de desembre, amb lliure elecció d'horari i el circuit. El Patronat d'Esports adapta així la cita al context sanitari i a través d'una aplicació mòbil dissenyada per l'ocasió. La participació no suposarà cap cost pels atletes, ja que la Fundació La Caixa efectuarà un donatiu de 4 euros per cadascun dels inscrits. Els beneficiaris es destinaran a la Fundació Niemann Pick, que treballa en contra d'aquesta malaltia hereditària. Les inscripcions estaran obertes fins al mateix dia de l'inici de la prova. El link d'accés a l'aplicació el poden trobar al web de TAC12. S'havia de celebrar ara tot just fa un mes, però les restriccions sanitàries ho van impedir. Ara, aprofitant la reobertura dels teatres, arriba el Festival de Titelles One a Valls i manté tots els espectacles que s'havien programat. La inauguració oficial serà dijous, però ja des d'avui al Teatre Principal s'hi realitzen activitats pels escolars. Alumnes de l'Escola Baltasar Segur visiten l'exposició que durant les properes setmanes es pot veure al vestíbul del Teatre Principal de Valls. S'hi exposa material i titelles de la companyia Matito de Cambrils, que més ofereix un tas de l'espectacle que presenta el seu personatge als assistents. El ritual es repetirà tots els dies fins dijous, quan s'inaugurarà oficialment una 7a edició del Guant marcada per la pandèmia. Fins llavors, les visites teatralitzades a l'exposició aproparan els escolars a la mostra. Com cada any es busca que ja la canalla ja des de ben petits coneguin el festival i evidentment coneguin els titelles. I enguany a més amb el tema de que la gent fa menys activitats, pues, està molt bé, perquè totes les escoles s'han apuntat i tenen ganes d'anar en llocs i veure espectacles o veure cultura, no? Dijous a 8:45 del vespre, amb la companyia Pepa i Marix, s'iniciarà un festival que tindrà el Teatre Principal com a centre neuràlgic i que s'allargarà durant tot el cap de setmana. Això sí, si bé l'organització ha pogut mantenir el cartell programat el mes de novembre amb una aposta pels titelles de proximitat, també s'haurà de conformar només amb el públic veient per les restriccions perimetrals del cap de setmana. Sempre ha vingut, evidentment, majoritàriament gent de Valls, però ha vingut també molta gent de fora, inclús no una qüestió comarcal, sinó també de Catalunya, no? Però bé, també és un bon moment perquè, ja que ens hem de quedar al nostre municipi, doncs la gent aprofiti per venir al Guant, conèixer el Guant i conèixer el món dels titelles. Tot i això, el festival finalitzarà dimarts 8 de desembre, en aquest cas al Convent de les Arts d'Alcover, amb l'estrena de la petita Moby Dick, un espectacle creat al territori. Amb el Guant, doncs, arribem al final del Notícies 12. Moment per repassar el més destacat. Hem començat explicant que han acabat les tasques per substituir part de la canonada principal que transporta l'aigua de l'Ebre cap al Camp de Tarragona. Es va trencar a principis d'any i va afectar més d'una 60a de municipis que es van quedar sense subministrament durant gairebé 2 dies. Tot en un dia on la pandèmia ha deixat 9 víctimes mortals més al Camp de Tarragona, la xifra de morts s'eleva fins a les 631 persones. També preocupa la situació a les UCIs. Gairebé la meitat dels ingressats dels hospitals estan a les unitats de cures intensives. I hem estat al ple d'Altafulla. No seguir les indicacions dels socorristes quan onegi la bandera vermella serà multat. L'Ajuntament ha modificat l'ordenança de civisme, que contempla multes d'entre 300 i 900 euros per a aquells que incompleixin la normativa. I a Tarragona, l'Ajuntament estudia portar ramats de cabres a la zona del Pont del Diable per mantenir el sotabosc net i evitar incendis forestals. De moment s'han iniciat els treballs amb un grup d'una 20a de persones que hi treballaran fins al juny.
I avui acabem ja amb esperit nadalenc, i és que la immensa majoria dels municipis ja s'han encès les llums de Nadal que decoren els seus carrers. Una manera de posar color, vida i il·lusió a un any que està sent molt complicat. Marxem, doncs, avui passejant-nos per Tarragona. Que acabin de passar un molt bon dimarts, que vagi bé. Adéu-siau.